Dius, una convenció que es converteix en un festival d'amenaces, no sé si és una convenció allò moderna, no? Bueno, però la fan així, de moment la fan així, de moment és més un festival d'amenaces que no pas una convenció d'idees. Bueno, esperem que hagi començat així, amb tema d'amenaces, i que acabi amb alguna idea. No? No venen a convèncer, fins ara. Esperem que a partir de demà, doncs, quan vinguin els peixos més grossos, no? Els caps més grossos, vaja, doncs bueno, hi hagi una aportació més en positiu. Fins ara, els que preparen el terreny, doncs, no venen a convèncer, venen a espantar. Allò que diuen, meter miedo en el cuerpo. Al final, doncs, bé, doncs, altres companys de viatge han dit que no, han dit que preferien fer-ho d'una altra manera. No hi entrem, no serà això una discussió. Segurament és una llàstima, en algun sentit. Segurament això, doncs, no acaba de cobrir les expectatives de molta gent del país que demanava que això anés per aquí. Torno a dir, Convergència ha fet el màxim esforç possible.